Inglaterra, en Cana de la Toba, existía un Young Mati, o mi vida, cuatro poderosas fuerzas en total armonía. Y había el Pong. Amb la seva energia ardent, ballava amb passió i vitalitat, il·luminant tot amb la seva resplendor. Hi havia l'aire. Amb la seva gràcia dansava amb moviments lleugers i sutils, recordant a tots la llibertat i la inspiració que el vent ens regala. Hi havia la terra, amb els seus passos, ferms i segurs, marcava el ritme del ball. Els seus moviments evocaven la solidesa i estabilitat que ens regala la terra sota els nostres peus. Hi havia l'aigua. Amb la seva gràcia i fluïdesa es lliscava entre els altres elements, representant l'adaptabilitat i la fluïdesa d'aquest element essencial. Cada any celebraven la seva unió i sintonia dansant el gran ball dels elements. El moment més màgic de